Per respondre, té la paraula l'honorable senyora Joana Ortega, vicepresidenta del Govern. Gràcies, presidenta. Senyores i senyors diputats, en primer lloc, senyor Aragonès, volia agrair-li el to i la voluntat de col·laboració que vostè ha expressat en la seva intervenció. Sàpigui, senyor diputat, que a més el Govern de Catalunya, com no pot ser d'altra manera, té com a prioritat desplegar l'Estatut d'Autonomia que vàrem aprovar en aquesta mateixa cambra el 2006, i per extensió també el capteniment del Govern és desplegar amb tot el seu potencial, amb tot el seu potencial, l'article 122 de l'Estatut. I ens consta que aquest a més és un tema que preocupa la gent, és un tema important. La setmana passada vam tenir una interpel·lació en aquest Parlament i nosaltres creiem que la llei de consultes populars ha d'estar ben feta perquè ha de ser una llei que realment doni resposta a les necessitats del país. Vostè sap que la passada legislatura, a més parlant d'aquest tema, hi van haver moltes iniciatives en aquest seu parlamentària, entre interpel·lacions, mocions i diferents preguntes orals, tant al Govern com en el si de les comissions, aquest va ser un tema que es va tractar àmpliament. Per tant, veiem de la importància d'aquest tema per al nostre país. I és per això que ens vàrem personar, com vostè ens ha demanat, jo ja li puc informar que ens vàrem personar per defensar l'actual llei, la llei 4/2010, davant del Tribunal Constitucional, i ho vàrem fer per lleialtat institucional, com pot entendre, perquè és el nostre deure democràtic amb el Parlament i perquè entenem, a més, que les decisions del Parlament i les competències que ens corresponen han de ser sempre defensades en tot lloc i davant totes les instàncies necessàries. I també, òbviament, i vostè em feia explícita relació, perquè és el deure vers els ciutadans i vers les ciutadanes de Catalunya aquí representats. Per tant, li torno a reiterar que és intenció d'aquest Parlament, d'aquest Govern, desenvolupar, com deia, el que diu l'Estatut d'Autonomia, especialment pel que fa a matèries de consultes populars, perquè és cert que encara hi ha molta feina a fer. I ho volem fer el millor que sabem, i ho volem fer sobretot amb la complicitat de tothom. I és en aquest sentit que volem impulsar una nova normativa que entendríem que hauria de ser de consens, sens perjudici de defensar en tot moment, com li he dit, la correcció institucional i estatutària davant la llei de la llei, davant el Tribunal Constitucional. Però creiem que s'ha d'impulsar una nova llei perquè hem de tenir un instrument legal a punt per poder donar resposta i poder realitzar les consultes que considerem pertinents i de la manera que considerem adequades durant aquesta legislatura. I ho fem per convenciment, com li deia, perquè el país necessita una llei que desenvolupi realment aquest article 122. Una llei que ens ha de servir també per recuperar la confiança en el país i per recuperar també una participació activa que creiem que és necessària en la societat. I per tant creiem també que la fortalesa de la nostra democràcia ens exigeix aquesta eina i que cal preguntar més i més sovint a la ciutadania i que tal també posar eines al seu abast perquè puguin desenvolupar al màxim aquest principi de qualitat democràtica. Vostè sap que la llei de consultes, que ara en aquest moment està recorreguda, va seguir el seu tràmit i que es va acabar aprovant un text que Convergència i Unió no compartíem. No compartíem, però tot i això li reitero que defensem, com és lògic, com a Govern davant del Tribunal Constitucional. I nosaltres no la compartíem, primer de tot, perquè creiem que s'ha de millorar aquesta llei. S'ha de millorar perquè, primer de tot, per la confiança. Confiança en la societat i en la capacitat que té la gent a decidir. Nosaltres creiem, com li deia, que hem de posar a l'abast de la gent mecanismes de participar, però no mecanismes que acabin tenint un final a Madrid en què acabin decidint si tenim dret o no a participar. Per tant, en aquest sentit, en primer lloc, defensarem la llei aprovada pel Parlament. Després hi ha una necessitat imperiosa de poder desplegar al màxim, amb tota la seva plenitud, l'article 122 de l'Estatut. Tercer, compromís. Compromís polític seriós i rigorós davant del Parlament de que el Govern farà tot allò possible per incrementar la participació ciutadana,
perquè entenem que és una demanda de la societat, però entenem també, i vull que així ho vegi, també és una convicció d'aquest govern. I fermesa, fermesa davant del Tribunal Constitucional, fermesa també davant de Madrid, de les ingerències contínues, per tal de preservar, com li deia, els drets d'aquesta llei. I també una actitud activa, una actitud activa d'aquest govern la trobarà en el dret de decidir. I la trobarà primer amb una remodelació d'aquesta llei 4/2010, en el sentit que puguem exercir amb tota llibertat tots els preceptes que hi posen. I a més demanarem el consens i a més demanarem en aquest sentit la complicitat i la suma de les màximes forces polítiques d'aquest Parlament, perquè entenem que aquesta hauria de ser una llei de consens. Per tant, sàpiga que serem exigents en aquest sentit en tot moment i allà on correspongui. Deixi'm també que li faci un altre comentari amb l'article de l'Estatut que fem referència, que fa referència a les consultes populars, perquè vostè sap que no es limiten, com molt bé deia, als referèndums. Hi ha moltes altres formes de participació, però segurament potser per l'interès mediàtic o per haver-nos desviat a vegades del fons de la qüestió, només fem que parlar de referèndums amunt i avall, no? I això, evidentment, segurament també deu portar desconcert i frustració als ciutadans i ciutadanes de Catalunya, no? Per tant, jo li diria, escolti, posem-nos les piles, focalitzem els nostres esforços i fem com cal aquesta nova llei de consultes populars. I és una llei, i ho dic no com a govern, sinó ho dic com a nació, com a necessitat de país, no? I necessitem per tal que ens permeti preguntar a la nostra societat sobre tots aquells temps que li afecten d'una manera més propera. I per tant, com li deia el senyor Aragonès, nosaltres desplegarem amb tot el potencial, i aquest és el nostre capteniment, l'article 122 de l'Estatut. I ho farem a més perquè creiem que aquesta eina és una eina catalitzadora per la participació ciutadana en els afers del país, però sobretot per millorar la qualitat democràtica, que és un deure i és una obligació que tenim des d'aquest Parlament. Gràcies. Moltes gràcies, honorable vicepresidenta.